El Castell de Focs de Sitges, amb el patrocini de Pirotècnia Igual. La Festa Major de Sitges a Canal Blau. Molt bona nit des de Sitges, a punt per viure aquí a Canal Blau la retransmissió del Castell de Foc 2024, d'aquest Castell de Foc de la Festa Major de Sitges en honor a Sant Bartomeu. D'aquí molt pocs instants es llançarà aquests focs d'artifici des d'aquí, des de la punta. Abans, però, descobrim com s'ha preparat aquest Castell de Foc des de la Pirotècnia Igual, a Canyelles. La Pirotècnia Igual llançarà al voltant de 200 castells de focs només durant aquest estiu, però n'hi ha un que tenen marcat al seu calendari amb especial il·lusió. És el Castell de Focs de Sitges, la nit de la vigília de Sant Bartomeu, que sempre preparen amb algunes de les novetats més especials per l'ocasió. Enguany volen recuperar l'essència que el mestre Panyella va transmetre a joves i grans a l'hora de dissenyar castells de focs. És per això que les palmeres seran molt presents al llarg de l'espectacle pirotècnic, on tampoc hi faltaran les darreres innovacions de la pirotècnia. Aquest any recuperarem una mica... Sí que hi haurà innovació, però també agafarem molt la tradició del que es feia antigament a Sitges, que són els focs del senyor Isidro Panyella, que al final és el mestre de totes les generacions actuals, el mestre dels que ara dissenyen, dels que els més grans que hi ha ara, doncs, també els meus m'han ensenyat a mi, i és una cosa que va passant generació en generació. I aquest any intentarem recuperar una mica l'essència de Panyella, l'essència d'un foc amb palmeres grans, un foc que, no tan digital i més amb grans palmeres, grans troncs de camuros, de sauces intermitents. Aquest any Pirotècnia Igual, com tots els anys, ha posat molta il·lusió en el Castell de Focs de Sitges. És un dels puntals dintre de tota aquesta comarca, és la zona entre Pirotècnia Igual va començar a ser forta, i sense oblidar l'Isidre Panyella, que sempre va ser un mestre i va posar tota la il·lusió. Per això farem un castell de focs molt modern, amb combinacions de colors noves, amb noves figures, amb carcasses que el color corre, que novetats que no s'han vist. Algunes les van veure en altres castells de foc propers, però alguna n'hi ha de nova que s'inauguraran a Sitges, i naturalment no perdrem l'essència del que va ser el mestre de l'Isidre Panyella, amb les palmeres, amb la creació de tota la coreografia a l'església, amb l'incendi, les cascades. Mirarem de reduir una miqueta l'efecte del fum a l'església, perquè quan toqui l'incendi es vegi tot ple de fum, però quan quedi la cascada es quedi més net. Per això el departament artístic i sobretot el Dimes ha desenvolupat noves mescles per fer que tot l'espectacle sigui molt maco i molt espectacular. Un total de 1.365 quilos de pólvora s'enlairaran al cel de Sitges, que gaudirà de diversos moments apoteòsics. Les grans palmarades, l'encesa de l'església o la traca final, on es llançaran més de 1.000 trons, seran alguns d'ells. Gràcies als diferents punts des d'on es disparen les carcasses del Castell de Foc, s'aconsegueix que l'espectacle de Sitges sigui el més lluït possible. Fa uns anys vam introduir el tema dels catamarans. Això ens dona molt joc, ja que ens permet diversificar el Castell de Focs i estendre'l al mateix temps, i això fa que en cas de que tinguem una nit dolenta des del punt de vista de fum, el fum pugui anar desapareixent i no quedi concentrat en un punt. Sitges disposa d'un espai excepcional per llançar i gaudir dels focs artificials, on s'estrenaran a més algunes de les novetats mundials de la pirotècnia amb seu a Canyelles. Es veuran segur carcasses de colors que en diem gos, fantasmes, és la darrera novetat mundial que hem tret, que el color quan esclata la palmera corre cap a un cantó, sembla que s'ha apagat i s'encén de nou. I també efectes de margarites, mosaics de creuats, que tot el que ha desenvolupat la Pirotècnia Igual per aquest Castell de Focs d'aquest any. És la marca Igual, la marca de la casa, i a Sitges no pot faltar una gran palmerada. Bueno, més d'una, n'hi haurà més d'una. Els focs més macos de Catalunya pel lloc és Barcelona, per mi, i Sitges, perquè Barcelona, per exemple, tenim tota l'Avinguda Maria Cristina, la Font, el Palau Nacional, i Sitges tenim l'Església, l'Espigó, juguem amb el mar... Són els dos llocs, diguem-ne, a mi personalment són els que més m'agraden. A Sitges cada any la família Igual intenta posar el bo i millor, i sempre tenim novetats. Com a fabricants sempre tenim combinacions de colors que no hem utilitzat, i
utilitzem aquesta nova forma, utilitzem aquest nou color, hi ha que donar-li un plus al castell de focs de Sitges. Tornem a Sitges, estem a punt per viure aquest castell de foc 2024, d'aquesta festa major de Sitges 2024. És la vigília, eh? Avui és la vigília, demà és la Diada Gran, aquesta diada en honor a Sant Bartomeu, i com dèiem, d'aquí res, des de la punta, es llançarà el castell de foc, aquests focs d'artifici, i nosaltres a Canal Blau els viurem a vista de dron.